Els dos meniscos que tenim dins de cada genoll són uns tendrums situats entre les superfícies articulars del fèmur i de la tíbia. Tenen forma de mitja lluna, de secció triangular amb la base a la càpsula articular i el vèrtex lliure a l'articulació. La seva funció és doble. Donen congruència mecànica als planells tibials amb els extrems convexos femorals, limitant el seu lliscament i, per tant, estabilitzant, i, a més, augmenten la superfície de càrrega intraarticular fent que es redueixi la fricció i el desgast durant el moviment. Els meniscos se'ns poden trencar per una flexió o torsió excessiva i brusca del genoll. Llavors tindrem dolor, inflamació i potser bloqueig del moviment per un fragment meniscal fora del seu lloc. Si t'has d'operar d'una ruptura meniscal, el previsible és que tardis entre 6 i 8 setmanes en tornar a fer esport.